Bé, jo crec que el Partit Socialista, igual que ha dit en el debat, torna a equivocar-se d'enemic i Però si carrega és les cordial, senyor responsabilitats, Baldoví, és cordial. sobre els que haurem pogut fer un govern. Mire, No, no, és al senyora contrari, Botella, lo queremos cerca. jo crec que ha sigut molt educat, l'he deixat parlar. Mire, avui Pedro Sánchez seria president del govern si haguera fet el mateix pacte que tenim en la Generalitat, en la Diputació de València, en l'Ajuntament d'Alacant, en l'Ajuntament de València, en l'Ajuntament No de seria. Castelló, en tants Los i tants números, i no. tants pobles que tenim aquest pacte entre el Partit Socialista, entre Però no són Compromís els i entre números. Podem. Si són bons No per a són. governar la Generalitat, si són bons per a governar Ja. l'Ajuntament de València, per què no tenim que ser bons per a governar l'Estat? Si un pacte amb Ciutadans no funciona i no trau més de 130 o 131 vots, és que aquest pacte no funciona. No t'empenyes en tornar a fer aquest pacte. Obri-lo.